pasa eso? Venga, cadete. ¡Coño, venga! Ha ido despistado. ¡Venga! ¡Venga, Lanús! I arrenca aquesta setena final. Categoria cadet masculí, final a 500 metres. Carrer 4, Club d'Arem Badalona. Carrer 3, Club d'Arem Santa Cristina. Carrer 2, Club Nàutic Flix. I carrer 1, Club Natació Badalona. Atenció amb aquests últims metres de regata. Últims metres d'aquesta setena final. Categoria cadet masculí, final A. Recordem, carrer 4, Club d'Arem Badalona. Carrer 3, Club d'Arem Santa Cristina. Carrer 2, Club Nàutic Flix. Carrer 1, Club Natació